Avui hem celebrat la desena edició del concurs de lectura en veu alta. Els alumnes de primària llegeixen diferents textos on es valora l'entonació, el volum i la postura corporal. Els dos primers classificats a cada grup, del cicle mitjà i del cicle superior, després ens representen en el certamen de lectura en veu alta que aquest any es celebra al Casal de Casablanca de Sant Boi. Aquest certamen ja fa 14 anys que es fa i està organitzat per el Departament d'Ensenyament i Enciclopèdia Catalana. A continuació, escoltarem la lectura de tres fragments de Per un plat de macarrons de Mercè Canela. Al llarg de Viata s'havien fet tan famoses que fins i tot venia gent de fora. Es col·locava entre dos testos de flors en una branqueta que hi havia tocant a la paret. En Bruno, gairebé, s'havia oblidat d'aquella vigília. Tant s'acaba. Exactament, llavors, em sabries dir on ens trobem? Aquest pas no serem mai detectius bronze. És maltat. Ei, tranquils, també va començar a fer tic-tac. Mirem això, va avisar tothom, els companys. Ara tindré l'oportunitat d'escoltar tres fragments del cicle superior. Sí. En Gensolet i en Purpurina, mentrestant, s'estan en un racó plorant a llàgrima viva. Està aquí, pregunta la meva. Però també està que us acompanyarà en aquests moments tan difícils. De seguida van deduir que hi havia algunes lletres que es dedicaven a haver esborrat amb el temps. Ja t'hem dit mil vegades que no ens agrada que diguis certes coses, i encara menys si és per ridiculitzar el teu germà. Nen, vols fer el favor? Va cridar el Miquel. Si mulles els tintins, i aniràs tu a disculpar-te a la senyora Mistan. Ara, Nicolau, tornava les llestes de pa i anirem per a la taula. Aquest any, els primers classificats han rebut com a premi una V-baixa. Aquesta V-baixa simbolitza la veu en què llegim i la veu dels mestres que transmitim els valors diàriament. Així que animem a tots a continuar llegint i fins al proper curs.